Estoy en Edimburgo, en Cinematic, que es un festival de cine maravilloso. El Festival de Cine Català és molt més que un festival de cine. Jo diria que Cinematic és una forma de vida, una manera d'entendre la vida i una manera d'entendre la cultura, en el que lo més important és el cor i les relacions. Entonces es un festival que es una celebración de la vida y sobrepasa lo que sería el cine. It was very nice, especially for the Q&A and how the people reacted to it. There were a lot of questions. I think I talked for a long time. Muchas gracias a Cinematic por invitarme a estar aquí, ha sido un festival increíble y estoy deseando hacer una nueva película para que me vuelvan a invitar. És el Festival de Cine Català, que és molt més que un festival de cinema, és una forma de vida, és una experiència comunitària i realment és un privilegi poder participar en qualsevol de les seves vessants. I really recommend you to come to Cinematic Film Festival, the Catalan Film Festival, especially this year. I mean, I haven't seen the other year's program, but this year the selection is really good, so I really would not miss this opportunity. Todo mujeres, ¿eh? Todo mujeres.